Bé, IF Barcelona neix l'any 2015 a partir d'una gran exposició que es va fer a Santa Mònica que es deia Figures del desdoblament, que era una exposició retrospectiva del que era el sector del teatre visual i de titelles a Catalunya i totes les seves projeccions més enllà de l'àmbit estrictament del teatre de titelles, les seves connexions amb el món de l'escenografia, de la dansa, de les arts performatives diverses. Una vegada acabada l'exposició, que va durar 3 mesos, teníem el dubte de què fer ara, a partir d'ara. I d'aquí va néixer la idea de construir un festival que no fos un festival bienal anual, sinó que fos una bienal, que fossin cicles de 2 anys consecutius. I que aquests cicles no consistixin només en programar, sinó també en donar suport a la producció de nous projectes, que sense el suport d'una estructura que faciliti condicions de possibilitat, contactes amb centres de residència, amb altres festivals semblants, etc., no podrien tenir lloc. Jo soc fuster ebenista, i em guanyo la vida fent de fuster, però també ja de molt jove, dels 16-17 anys, vaig començar primer a dibuixar, després més escultura, i he estat fent performance, i he estat fent videoart, i una mica a l'anart també he fet coses. M'agrada provar moltes diferents coses, i no he vinculat mai massa el que és el món de la fusteria i el món de l'art. I últimament sí que l'estic vinculant molt més. Primer agrair als d'IF Barcelona que ens varen proposar aquest projecte, perquè coneixia una mica l'obra meva d'escultura, del cos, de la figura, i després jo li vaig proposar a la meva filla, perquè ja feia temps que parlàvem que havíem de fer alguna cosa junts, no havíem treballat mai junts com a artistes, no? I ens vam engrescar molt a poder fer una peça conjunta. També haig de dir que aquesta peça és creació de tots dos. Hem estat parlant molt de que si això així, que si això aixà, hi ha una relació de creació conjunta. O sigui, una mica la idea és treballar el jo i el tu com un cos madur, un cos jove, un pare i una filla, qui sóc jo, qui ets tu, qui som nosaltres, i una mica això posant-nos una davant de l'altra i què passa, quines energies hi ha, què es descobreix. Per això també vam fer els dobles, per preguntar-nos qui sóc jo davant un mirall, què passa quan et poses davant un mirall davant d'un teu doble, i ella igual, i aquestes relacions de 4, podríem dir també. La música és una part també molt important, que ja és una passada, estem contentíssims. L'intèrpret és en Marc Alomà, que toca fantàsticament bé, i després toca coses de Bach i després unes composicions d'en Xavier Carbonell, que és un compositor que també ha composat expressament per la peça. I això és un luxe, poder ballar i moure'ns amb música en directe i a més que et composin una música expressa, vull dir, això és un luxe. Cuando pensé en las hermanas estaba muy, ¿cómo se llama?, inspirada con la fotografía contemporánea y con algunos cineastas como Tarkovsky, Béla Tarr, que tienen un componente visual muy potente y también a nivel de movimiento. Entonces eso me fascinó y me fascinaron ciertas imágenes de fotografía que yo veía que allí se veía una futura o posible coreografía, que venía de algo coreográfico e iba hacia algo coreográfico a pesar de estar estático. Entonces, en ese momento pensé que era una manera de desdoblar la figura del recuerdo, la figura del presente, y ahí empezó a entrar la dualidad, la muerte, la vida, lo inanimado, lo animado, y en ese campo, en ese territorio de la memoria y el recuerdo, cómo poder plasmarlo en la danza con estos símbolos que significan, hay animales disecados que representan esto, la memoria, la muerte, la vida, la experiencia, y en ese campo empezamos a desarrollar este proyecto. Para mí ha sido un trabajo también personal, terapéutico, muy profundo, porque es eso, yo nunca había trabajado tanta emoción, ¿no? Yo siempre había hecho una danza, pues eso, de movimiento, técnica, ¿no? Pero nunca me habían dicho Naroa expresa la tristeza, por ejemplo.
y pues para mí ha sido muy interesante y he aprendido un montón. No sé, he sacado cosas de mí que no sabía que tenía, con su ayuda, y para mí ha sido muy interesante y muy enriquecedor. A nivel artístico y personal, ha sido muy, no sé, he crecido mucho. Y es curioso porque no es fácil encontrar un intérprete que tenga la capacidad de entregarse en la emoción y el movimiento. A veces hay mucho bloqueo o solamente entras en la técnica. Entonces hemos tenido una conexión que es muy bella. Para mí también ha trascendido en algo que veo que es una magia. Las hermanas Verán es porque Verán es el futuro del verbo ver. Entonces eran las hermanas que están pensadas para ser vistas. Entonces por eso que es Verán.